Comencem. Bona tarda a tothom. Doncs comencem aquest ple extraordinari. Començarem amb el primer punt de l'ordre del dia. Proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Hi ha alguna cosa a dir per part dels grups? Del grup del PSC hi ha alguna cosa a dir? No? Per part del grup d'Esquerra? Diria que no és rebuda, No és rebuda? No sé si te l'hem enviada. Amb ells sí que a mi me l'han demanat Bueno, a la 1 o 6, com me l'han demanat. Sí, jo l'he rebut aquest matí. Jo no la tinc. Bueno, és que això... A les 2:15. Sí que és cert que d'això és que aquest matí amb el secretari hem comentat si enviàvem o no la documentació als grups. Jo només recordaré que clar, que no és obligació del consistori enviar la documentació, sinó és obligació dels regidors o dels grups venir a revisar-la, però si se'ns demana no es fa res. La confusió no s'ha enviat al grup d'Esquerra perquè clar, com que aquest matí has estat revisant documentació, pensàvem que ho havies imprimit o ho havies revisat i ho hem comentat amb el secretari. I no estava imprimida? No. Bueno, com tot el més. No, impresa no estava. Imprimida no. Sí, és veritat, és que pensava que me l'havien enviat, però llavors he comprovat que el que se m'havia enviat 2 vegades era la Junta de Govern Local de 29 de novembre. Però bueno, el manament ja era la tarda. Però la confusió ha sigut aquesta, perquè ho hem comentat amb el secretari, hem dit a Esquerra, diu no, si hem estat, jo mateix he dit, si ha estat aquest matí aquí, vale. I bueno, la confusió ha sigut aquesta, però bueno, que m'ho he no sé. imprimit pràcticament Sí. tot. Tu ho tenies imprimit tot. Jo pensava que això sí que ho tenies. Això no m'ho has demanat? No hi era, això no hi era. Bueno, no hi havia res, ni això ni No l'he res. demanat, estem aquí histèria al personal, Sí. però no l'he demanat perquè em pensava que l'havia rebut perquè tenia correus aquí de la unitat administrativa, però no, era l'Ajuntament. Ha sigut aquest el lío. Molt bé. Bueno, Dos juntes. Sí. I l'acte. Jo de totes maneres diré que, a veure, a mi em va bé, jo no m'importa demanar-vos la documentació, però és que a mi per tema d'horaris i tal, a mi em va fatal a l'haver de venir. Vull dir, vaig sempre... no, fins cronometrada. ara jo només el que vull remarcar doncs, és que si fins ara si se'ns demana documentació no hi ha cap problema en passar-la, però voldria perquè en algun ple anterior ha sortit el fet de que home, és que no me l'heu passat, és que no tenim l'obligació de passar-la, però sí que tenim la voluntat de passar-la. Si se'ns envia un correu com m'has fet aquest matí i dius, me la pots passar? Sí, home, sí, doncs la voluntat ja hi és de passar-la, però ho vull deixar clar perquè un altre ple, si a nosaltres se'ns passa passar-la o el que sigui, doncs que no se'ns pugui dir en el ple és que no me l'has passat, és que l'heu de demanar. En aquest cas, torno a repetir, hi ha hagut la confusió quan hem parlat amb en Francesc, en Joan Carles, bueno, sap greu perquè... Tenia la confusió perquè tenia Sí. de l'Ajuntament i pensava que la tenia. Que estaria allà mig. Que no passa res. Bueno, doncs molt bé, doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Molt bé. Doncs passem al punt número 2, proposta d'aprovació definitiva de les ordenances fiscal que han de regir l'exercici 2020 previ resolució de les al·legacions presentades. Senyor secretari, si vol llegir la part, els acords, perquè la part dispositiva és molt llarga i els grups els teniu o... Sí. Bé, com que és una documentació de la que els grups ja... No sé si estan certs, no? Ara. Que els grups ja tenen. Bueno, però en tot cas, per fer un petit resum de les ordenances que es van posar en aprovació provisional en el ple de 30 d'octubre i publicades en el BOP de 6 de novembre, que era la de béns immobles, la de vehicles, la de prestació de serveis de cementiri, la general de preus públics, la del pessebre vivent, la de celebració de matrimoni i la de guals, perquè ens entenguem. Sobre totes aquestes han quedat aprovades definitivament al no haver-se presentat al·legacions, excepte
La que ha presentat el grup socialista sobre les bonificacions van a l'IBI. Aquesta és la proposta com que està redactada i que ja heu vist, és a part del raonament de caràcter polític, és l'incompliment d'estabilitat pressupostària, i per tant la part dispositiva que contempla l'aprovació definitiva seria la d'estimar les al·legacions presentades pel grup municipal del Partit Socialista, estimar les al·legacions presentades per l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona, atès que incorporen un redactat orientat a la gestió dels corresponents impostos, perquè la corporació té delegada a l'organisme que ha presentat el suggeriment i que esdevenen imprescindibles per la correcta gestió dels impostos municipals alhora que no afecten ni modifiquen les bonificacions previstes. El puntagi seria aprovar definitivament les ordenances fiscals que es relacionen amb la publicació integral al BOP a la pàgina web de l'Ajuntament. El text integral de les mateixes es pot consultar a l'expedient administratiu número 1025-2019, i són les que he relacionat en el seu primer moment, i notificar aquest acord a l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona. Bé, com ha llegit doncs, el secretari, des del grup municipal de PSC de Cànoves i Samalús s'han presentat unes al·legacions on es demana un increment del tant per cent de bonificació que s'ha de tenir sobre famílies numeroses i monoparentals. En cas de monoparentals tenim una bonificació del 30% i se'n sol·licita un 60%. En cas de la bonificació per famílies numeroses que rebin uns ingressos de 16 a 24.000 ja està establert o s'aprova un 20% i en sol·liciten un 50%. Amb bonificació també en famílies numeroses que tinguen uns ingressos entre 25 i 35.000 euros hi ha previst una bonificació del 10% i en sol·liciten un 25%. I això fa que no es puguin estimar les al·legacions per un tema pressupostari. És a dir, jo vaig explicar que aquest 2019 ja s'ha aplicat la reducció de l'IBI, que sabem que potser per als habitatges o per les famílies els hi ha baixat un tant per cent petit, però que els ingressos de l'Ajuntament sí que són considerables, que seran una reducció d'ingressos d'uns 40.000 euros menys. La bonificació que nosaltres vam portar aquí a ple per famílies numeroses i monoparentals ens representa reduir els ingressos amb uns 10-12.000 euros menys a l'any. Clar, nosaltres la bonificació entre tots teníem una bonificació, si sumem la bonificació del 30% de monoparentals, el 20% de famílies numeroses i el 10%, si sumem el que havíem proposat nosaltres i sumem el que ha proposat el grup municipal del PSC, clar, s'incrementa el doble. Per tant, nosaltres no podem acceptar aquestes al·legacions per un tema pressupostari i prou. Evidentment que si poguéssim ho faríem per les famílies, però no podem. Hi ha unes altres al·legacions, que aquest sí que ens ve de la Diputació, de l'organisme, que ens reclama que s'incloguin en aquesta ordenança una sèrie de paràmetres legals. Legal ja ho era l'ordenança, però per fer el cobrament més fàcils a ells i perquè defineixin més bé la gestió d'aquesta ordenança. I aquestes sí que les estimem perquè evidentment la Diputació és la que ens ho demana i per tant les hem d'acceptar. No sé si hi ha alguna cosa a dir o comentar per part del grup, del PSC. Només comentar que vam presentar les al·legacions i que en principi les denegueu i que ens abstindrem per aquest motiu. Val. Jo entenc i estic d'acord que si pressupostàriament es pogués, les acceptaríem, però en aquest cas molt bé per part del grup d'Esquerra. M'hi ha res a dir? Això no. Molt bé. Doncs passem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. Vale, abstencions. Vale, doncs queda aprovada la proposta número 2
I passarem a la proposta número 3, que és la proposta d'aprovació dels comptes generals del 2018 prèvia resolució de les al·legacions presentades. Vale. La proposta diu així, diu, bueno, no sé si la donem per llegida, l'heu pogut veure, la llegim. Potser sí que l'hauríem de llegir, perquè hi ha unes preguntes, Correcte. Sembla? Sí. Vale. Considerant que per al titular de la intervenció municipal de fons es va procedir a la formació del compte general d'aquesta corporació corresponent a l'exercici econòmic 2018, juntament amb tota la seva documentació anexa al mateix, considerant finalitzats dits treballs i obtingut la documentació corresponent, la intervenció municipal va procedir a emetre els corresponents informes en relació a l'aprovació del compte general i considerant que amb posterioritat la Comissió Especial de Comptes de l'Ajuntament va emetre el corresponent informe preceptiu en relació al compte general d'aquesta corporació relatiu a l'exercici 2018, considerant que mitjançant l'anunci publicat a l'Objectiu Oficial de la província el compte general juntament amb l'informe de dita comissió va ser objecte d'exposició pública en el termini de 15 dies en els quals i 8 més els interessats van poder presentar reclamacions, objeccions o observacions, considerant que en aquest període s'han presentat objeccions per part del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya que es detallen a continuació. Són un total de 4, si no recordo malament, sí, 4. La primera diu, en el mes de juny de 2018 hi ha un pagament a Emisser Vallès per import de 4.953,91 euros corresponents a la neteja del mes de maig de les dependències municipals. La factura està desglosada en quantitats i espais. I hi ha 3 detalls que no entenem. 95.067 euros lligada més sala de plens, 169.065 lligades més sala de plens i 126,53 sala de plens. És un error. Pregunta, és un error? La sala de plens es paga fraccionada? Ens ho podien explicar? L'objecció número 2 diu en el mateix mes de juny hi ha un pagament de 111,60 a càrrec de la partida 231.48.000 d'atencions benèfiques assistencials a l'empresa 3 més Educa. Tractant-se d'una empresa i no de beneficiaris particulars, no s'hauria d'utilitzar d'una altra partida també del capítol 4. L'objecció número 3 seria també en el mes de juny hi ha un pagament a Servitransfer per la recollida d'escombraries d'import 19.396,16 corresponent al mes de juliol de 2017. Aquest és degut al retard en el pagament. I la darrera diu en el mes de setembre de 2018 es fa un pagament de 3.029,27 euros a instal·lacions JE 2015 SL a càrrec de la partida 165.21.000 manteniment de la xarxa d'enllumenat. Un dels imports detallats és el local social, el Mirador de 24 de maig. A quina despesa fa referència exactament? Té vinculació amb la piscina? És un manteniment o una inversió? Per què se'n fa un càrrec a l'Ajuntament? I atès que per part de la intervenció de tresoreria s'han donat les següents respostes. Ara això queda una miqueta llegit, no sé si s'entendrà massa, en referència a aquestes 3 factures o 3 pagaments diferents de Emisser Vallès de la sala de plens, i figura 3 vegades sala de plens perquè es va efectuar la neteja de la sala de plens en diferents dies, segurament per això es detalla així a la factura. La segona, que és la de 3 més Educa, diu els pagaments efectuats a partir de detencions benèfiques assistencials s'efectuen una vegada s'ha emès un informe per part dels serveis socials i aprovades per la Junta de Govern. Només hi ha una partida i s'hi carreguen tots els pagaments efectuats a particulars com els que s'efectuen a empreses, escoles, fundacions, etc. El càrrec d'aquesta partida és correcte. En relació a la pregunta objecció número 3 del grup d'Esquerra, que és aquest pagament a Servitransfer de 19.396 corresponent al mes de juliol 2017 i per què aquest retard? Des de Tesoreria i Intervenció informem que es va pagar a Servitransfer la recollida d'escombraries, una factura que corresponia al juny 2017 perquè en el seu dia dita empresa no l'havia presentat i després d'efectuar nosaltres les comprovacions pertinents i veure que no s'havia efectuat el pagament al seu dia, ja que no teníem la factura, es va acordar el seu pagament. I per últim, en relació a aquesta factura de JE 2015 SL sobre manteniment de la xarxa d'enllumenat que posa el local social del Mirador, s'informa que la factura que fa referència d'instal·lacions JE de 3.029,27 és un dels imports ja referenciats al local social del Mirador. És un manteniment ja que es tractava d'una fuita d'aigua als vestuaris que va provocar uns desperfectes, una reparació de la que s'havia de fer càrrec l'Ajuntament. Potser la factura no està ben especificat i posa local social erròniament.
Per tot l'exposat, es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. El primer s'ha de donar per resposta a les objeccions presentades pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Segon, procedir a l'aprovació del compte general 2018. I tercer, remetre al compte general aprovat conjuntament amb tota la documentació que l'integra, la fiscalització de la sindicatura de comptes, tal com estableix l'article 212.3 del text reforç de la llei reguladora de les agendes locals i compliment dels mandats de la llei orgànica 2/2012 d'estabilitat pressupostària. Gràcies. Alguna cosa? Sobre el tema de les partides era simplement una qüestió de dir, diferenciar les partides que van a atencions benèfiques a persones individuals, diferenciar-ho de si s'han de fer empreses, perquè això a més es pot fer a nivell comptable, res més. El tema de servei transfer em va estranyar perquè és una quantitat important, 19.000 euros que se'ls oblidi durant X mesos, no sé, a mi em fa pensar. I l'última ja me l'han aclarit. No, a l'empresa, dius, ostres, si una cosa tan important com és el cobrament de 19.000 i escaig te n'oblides un any, dius, no sé. I la del mirador ja me l'han respost, perquè efectivament a la factura no està massa ben indicat. Ja està, gràcies. Només remarcar que aquesta factura del mirador hi havia una fuita d'aigua, però a més també es va aprofitar perquè teníem un problema de consum de gas, que dèiem com pot ser, si la gent es dutxa allà o això, com es pot consumir tant gas, i llavors la mateixa empresa també va revisar tota la instal·lació de plaques per escalfar l'aigua que hi havia, que no estava funcionant. Tenia algunes peces mal instal·lades i això, i també es va aprofitar per revisar. Doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. Abstencions. Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. I passarem a la proposta número 4, proposta d'aprovació de l'acte de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Cànoves i Samalús i de Figaró-Montmany. Bé, aquí no sé si cal que podem llegir llegim la proposta, sí, secretari? Sí. Molt bé. Diu, ateses les operacions de delimitació entre els termes municipals de Cànoves i Samalús i de Montmany-Figaró i ateses les reunions aportades a terme els dies 10 d'octubre i 28 de novembre de 2019 en el que ambdues parts han mostrat la seva conformitat d'acord amb l'acte que s'anexa i que ha estat redactada per l'assistència del senyor Aleix Pro Fierro, tècnic designat conjuntament per la Direcció General d'Administració Local i per l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i d'acord amb l'article 33.4 del decret 2244/2007 de 6 de novembre, pel qual es regula la constitució i la demarcació territorial dels municipis, de les entitats municipals descentralitzades i les comunitats de Catalunya, es proposa al plenari de l'Ajuntament primer aprovar l'acte de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Cànoves i Samalús i de Figaró-Montmany, signada a Cànoves i Samalús en data 28 de novembre de 2019 i que s'uneix com a annex a la present proposta. I segon, transmetre còpia d'aquest acord a la Direcció General d'Administració Local, a la legal, a l'Institut Cartogràfic de Catalunya i a la Direcció General d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya. Bé,
ja fa mesos i potser inclús algun any que la Generalitat de Catalunya, a través de la Direcció General d'Administracions Locals, va començar doncs, una revisió de delimitació de termes municipals, una revisió de tots els termes municipals, de tots els límits de Catalunya, i a poc, evidentment és una feina llarga, i a poc doncs, es va fent. Sí que és cert que en aquests passats 4 anys que hem estat nosaltres s'han fet delimitacions amb Cardedeu i amb les Franqueses, però aquestes han estat promogudes per nosaltres perquè hi teníem alguna diferència, però en aquest cas o a la Garriga, que ho vam fer fa, si no recordo malament, 2 anys amb la Garriga, a la Garriga, i en aquest cas ara en Figaró no, ha sigut la Generalitat que ens ha demanat fer la revisió. Ara ens faltarà Sant Pere de Vilamajor. En el cas de Figaró hem arribat a un acord, tot i que hem canviat un tram dels termes municipals. Jo vaig sol·licitar que el terme municipal passés per límits naturals, siguin carenes, siguin pistes, siguin rieres o siguin alguna delimitació natural, perquè fins ara tiraven des d'un punt, com és per exemple el de Roca Centella, tiraven una línia recta fins a un altre punt que era el Pla de la Batalla. Llavors, en cas de seguir el terme municipal és molt complicat això, perquè t'agafa pel mig del bosc. Si nosaltres hem d'autoritzar una cursa, on tenim el límit? Si ara aquest tros és nostre, aquest tros és d'un altre de Figaró, ara torna a entrar, per tant, ja sabem que també pot passar amb una carena, però és més difícil. I per tant jo vaig demanar això, els vaig demanar que, home, centrem-se en un tros, en una part, van perdre una mica de terreny Cànoves i Samalús, i a l'altra part vam guanyar una mica de terreny. Per tant, crec jo que lo important no és tenir una hectàrea més o una hectàrea menys, sinó és que els límits siguin per llocs que siguin visibles, perquè si no després amb els anys ningú passa a mantenir el límit net, ni a marcar ni a fer res. L'alcalde de Figaró i els tècnics de Figaró van estar d'acord, ho van veure coherent. També el noi que venia de l'Institut Cartogràfic també ho va veure raonable, i inclús llavors ell va buscar amb unes fitxes, amb unes minutes que hi havia de principis de segle, i parlaven que el terme municipal, jo els deia, home, el terme ha de passar per aquí i ha d'anar allà, que això és jo el que he sentit a dir sempre, que passava per aquí. Llavors ell va buscar i va dir, home, aquí parla de què passava per les termes de Can Valls. Dic, doncs que els termes de Can Valls són aquí on t'estic dient jo. Llavors va buscar un altre plano, va mirar, diu, ostres, sí, és veritat, i aquesta línia no està marcada per aquí. Per tant, això va acabar de convèncer l'alcalde de Figaró i tot, i bueno, que és el tram que s'ha modificat una mica, doncs és de Roca Centella, el que coneixeu, doncs des de Roca Centella, el Pla de la Batalla, fins a arribar a un punt que es diu Coll de Carpis, que potser no és tan conegut, però no implica una variació del terme municipal important, vull dir que no val. Bueno, no sé si hi ha alguna pregunta o això referent a això. Totalment d'acord. Vale, és un pur tràmit per part del grup d'Esquerra. El dia que vulgueu us convido i us ensenyo el límit per Coll de Carpis. Molt bé, doncs passem a la votació de la proposta. Tots a favor de la proposta? Unanimitat. Molt bé, doncs un cop acabades les propostes de l'ordre del dia, només em queda desitjar-vos a tots bones festes, feliç any nou, que ho passeu bé amb tot el que pugueu amb els familiars, i que ens veiem aquí el proper ple, i que ens veiem a la cavalcada i que ens veiem a les activitats que hi ha en el poble. S'aixeca la sessió. Gràcies a tots. Gràcies. Molt bé.